Hola a tots i totes. Al capítol d'avui d'informàtica anem a tractar una funció de les fulles de càlcul que és molt útil, que és per a treure mitges. És a dir, tenim per exemple els gastos de menjar de tot l'any, des de gener a desembre, i volem treure quin ha sigut el gasto mig que han fet per a menjar, per al cotxe o per als estudis a la llarg de l'any. Tindríem, per exemple, per a menjar 400, 300, per al cotxe 60, 40 euros per a febrer, i el que anem a fer és el següent. Primer hem de seleccionar les dades de les quals volen extraure la mitja. En aquest cas seria la columna B, perquè seria per al menjar, però si volguérem fer-ho per al cotxe o per als estudis, hauríem de seleccionar la columna de dades corresponents. I recorda, sempre que anem a posar una fórmula o una funció a una fulla de càlcul, d'igual que siga LibreOffice, Microsoft Excel, tenim que començar sempre posant el símbol igual, és molt important. A continuació, posem la paraula media. .geom. Ara hem de dir-li on estan les dades a partir de les quals volem calcular eixa mitja. Per tant, posem en primer lloc un parèntesis i com a primer argument hem d'indicar on està el número a partir del qual volem a començar, més que el número la celda, que en este cas seria la B2, corresponent al menjar de gener. Ara posem dos punts. Eixos dos punts recorda que vol dir alguna cosa així com hasta, és a dir, trau-me la mitja des de la celda B2 hasta la celda B13, que seria l'últim gast de menjar corresponent a desembre. Per tant, ell agafa tots els números que hi ha entre B2 i la B13, és a dir, B3, B4, B5, que corresponen als gastos de febrer, març, abril i tota la resta de mesos. Una volta ho tenim, pulsem la tecla Enter o Intro. Fixa que apareixen uns simbolets. No vol dir que estiga mal, simplement que n'hi ha tants decimals que no caben en la celda. El que anem a veure ara és com reduir eixe número de decimals de manera que solamente hi hagin dos. Fixa't també que pots fer un poquet més ampla la columna B, posant el ratolí entre la columna B i la columna C, pulsant el botó esquerre del ratolí i arrastrant cap a la dreta. D'eixa manera pots ensanxar-la un poquetet. Com reduïm ara el número de decimals? Perquè n'hi ha massa, és un poquetet absurd. Ens posem en la celda i pulsem el botó dret del ratolí. De les distintes opcions que apareixen, ens anem a Formato. Ara bé, dins de Formato n'hi ha diverses opcions. Anem a començar per número. Observa que a la dreta n'hi ha distintes variacions d'aquest format. La que ens podria interessar més seria la segona. Fixa't com s'ha reduït el número de decimals. La part bona és que també fa el redondeig. Però, com estem treballant en quantitats monetàries, podem anar a moneda, triem la primera, és paregut a l'anterior, però automàticament la fulla de càlcul posarà el simbolet de l'euro. Si vols més o menys decimals, pots anar ací baix i pulsar per augmentar o reduir la precisió. Una volta ho tinguem clar, fem clic en Acceptar. I ja ho tenim. Ja tenim el número redondejat i ja va automàticament el simbolet de l'euro. Anem a fer el mateix, en aquest cas per als gastos del cotxe. Igual, media.geom, parèntesis, i indiquem la primera celda, és a dir, el gast del cotxe per a gener, la C2, on s'adjunta la columna C, i la fila 2 de gener. Hasta, si hasta recorda que era dos puntets, l'últim gas del cotxe, que seria la C13,
és a dir, la celda que es correspondeix als gastos del cotxe de desembre, i tanquem el parèntesis. Al igual que abans, quan hi ha molts números decimals, apareixen aquests simbolets, no passa res. Podem estirar les columnes, fixa't a la part de dalt, i ara el que anem a fer és redondejar els decimals i posar automàticament el simbolet de l'euro. Recorda, botó dret, format, triem moneda, perquè ens interessa per aquest cas, seleccionem aquella part que més interessant es puga ser i acceptar. I fem el mateix per als estudis. Fixa que hi ha un error. Està queixant-se d'algo. Si observen la fórmula que tenim dalt, han posat des de la D2 hasta 13. Ens falta la lletra D, perquè ell té que saber quina és la columna. Ara ens emplem un poquetet la columna i fem el mateix que abans per als decimals. Botó dret, format de celdes, en aquest cas triem moneda i acceptar. Ja el tindríem. Així no de fàcil assegut. Anem a posar esto en negrita per a ressaltar un poquet més. Què més podem fer? Per exemple, podem posar algun gràfic per a donar-li més vistositat. Com s'afegeixen els gràfics? És molt fàcil, simplement hem de seleccionar allò que volem graficar. Per al primer exemple seria la columna dels mesos de l'any i la columna de menjar. Una vegada el tenim seleccionat, anem a insertar. Dins d'insertar, gràfic. Ara apareixen diversos tipus de gràfics. Nosaltres anem a agafar, en este cas, el circular. I anem a marcar aspecto 3D simplement per fer-ho un poquet més vistós. Una volta l'han triat, anem a següent. Fixa't que intervalo de datos correspon exactament amb el que hem seleccionat abans, és a dir, la columna dels mesos i la columna dels preus del menjar. Següent. Així podem canviar alguna coseta de colors, posar bordes, no ens interessa ara mateix. Per tant, següent. I aquest sí que és important, perquè podem donar un títol a la nostra gràfica. Per exemple, menjar 2025, perquè anem a suposar que són els gastos que han tingut a la llar de 2025 quan hem comprat menjar. Ja no podem fer clic en següent, per tant, finalitzar. I ja està. Ja tenim la gràfica, així de fàcil. Si t'acostes als bordes, veuràs que la forma del ratolí canvia un poquet. Això vol dir que pots canviar la llargària, el tamany de la gràfica. En aquest cas anem a fer-ho un poquet més xicotet. Ahí estaria bé. El menegem un poquet per a que no ens tapi la taula i ja tindrien la nostra gràfica. Podem fer un poquet millor mostrant els números que corresponen a cada part del gràfic, perquè sí, vegem que uns són més grans que altres, es fa una idea d'on han gastat més o menys, però no tenim el número exacte. Com podem fer-ho? Pulsem botó dret i fem clic on posa insertar etiquetes de datos. I ja tenim. Per a cada color, és a dir, per a cada mes, tenim la seva quantitat. Així és molt més fàcil poder veure quin gasto correspon a cada mes. Anem a fer ara el mateix, però amb els mesos i cotxe.
seleccionem la columna A i ara pulsem la tecla Control esquerra del teclat i sense soltar-la seleccionem les dades de la columna C. Al pulsar la tecla Control podem fer seleccions saltejades, per dir-ho d'alguna manera. Ara que ja tenim seleccionats els mesos i la columna de cotxe, anem a insertar. Gràfico exactament igual que abans, sols que ara per variar anem a seleccionar barra. No marquem aspecto 3D, no ens interessa. Següent, següent una altra vegada, següent de nou, i quan ja no podem fer següent, posem el títol, que sigui, per exemple, cotxe 2025, i pulsem en finalitzar, perquè ja no podem pulsar en següent. I ja tindrien la segona gràfica, en este cas, de barres. Anem a apartar-lo un poquetet, fem les dos més xicotetes, recorda, ves-te'n a l'esquineta i quan vegues que la forma del ratolí canvia és quan pots pulsar i estirar. La part bona de treballar en una fulla de càlcul, perquè això podries fer a mà, evidentment, és que si ja ara actualitze les dades, per exemple, imagina que ara anem a posar les dades de l'any 2025, tant a menjar com a cotxe, etc., qualsevol canvi que facis automàticament es veurà reflexat en la fórmula de la mitja que tenim a baix, però també automàticament apareixerà reflejat en les gràfiques que tenim a la dreta. No tindrem que fer les gràfiques de nou. Per exemple, així tenim que Enginyer han gastat 400 euros, anem a posar un número que siga més gran, per exemple 1.400, i observa com automàticament la gràfica i la mitja s'han modificat. Anem a tirar cap arrere i veuràs com torna a valors anteriors, tant de gràfica com de mitja. Si tornem a posar 1.400 varia. Per exemple, en el cotxe, imagina que en desembre has tingut una averia i en lloc de 50 euros el gast ha sigut de 1.500. Observa que la gràfica del cotxe corresponent a desembre, així com la mitja total de l'any, també s'ha modificat. Bé, així de senzill. Espero que hagi sigut d'interès i que el trobeu útil. Fins una altra.